El casal de gent gran Joan Casanelles ha acollit la sisena trobada de memòria del barri de Sant Martí. Es tracta d'una activitat on els diferents grups de memòria dels casals del districte han compartit exercicis. Una d'aquestes pràctiques ha consistit en un joc, on els participants han hagut de comptar en 30 segons les línies rectes que hi figuraven en un dibuix. Aquesta trobada engloba 7 casals del barri i compta amb 126 participants. Té com a finalitat apropar als avis, potenciar la seva memòria i mantenir les funcions cognitives del cervell en actiu.